És l'esquarnador de mitjanit. Un somni eròtic amb connotacions bondage em desperten. Sobresaltat una mica, excitat, despistat i totalment al·lucinant fora de lloc pel contingut de l'oníric. Tot empapat per un escalfret sudorós amb talent i il·lusió com de gri presents de ser i sin entendre ben bé el perquè de la manifestació positiva del somni que m'ha aixecat com missatges espirituals metafísics en l'esverit. Me mossego els avis a la mateixa vegada que trac saliva i un tant sobresaltat me n'alegro que tot ha sigut un mal somni, una dolenta jugada de l'inconscient. Per tirar les leganyes de la cara, em dono la benvinguda a pla reial conscients i el perfum de l'incent nadalent que em fa posar veu a terra, pla d'espert que hi és nit de Nadal. Ah, se m'oblidava, la noia que molt sovint surt al somni em fa recordar la dona que cada tarda a última hora ve a confessar-se als seus ulls davant de l'art d'un foc sexual del seu cos, patint per l'acció animal es mostra amb constància enorme i repetitiva l'intent constant per mostrar-me el seu interès i art exòtic. Crec que aquests dolents i mals somnis són provocats per missatges telepàtics d'aquesta dona. Encara tinc a la meva aura les seves faccions facials proclamant l'activitat de la procreació. Recitarem una oració com recita mèdica alternativa gratuïta al bas de tothom i sense el xaflec de la cita prèvia. Oració bendició que ens ajudi a aterrissar les emocions, sentiments i percepcions tàctils i auditives alineats com els xacres als sentits. Harmonitzat, tota distorsió provenant de mons onírics amb connotacions esotèriques sensuals desconegudes per la seva manifestació sense poder ser materialitzat. Oració, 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 per sanar la crisi existencial en una nit de Nadal, que hi és com benvita bendició. Ai, quin mareig, mare meva, i convulsió anatòmica corporal. I és paregut molt proper a la menstruació feminal i amb connotacions menopàusiques. Procés que tota dona, indiferent de la seva condició econòmica, racial, ha de passar per causes mamíferes. Evidentment, són un animal més al planeta Terra, que graviten en l'univers amb els altres planetes, Júpiter, Urà, Saturn i els demés, la lluna maca i blanca i el sol font d'energia. Un dia qualsevol els marellets aquests m'agafaran sovint sense ser esperat i em farà passar una mala estona, sensació com si acabés d'olorar dissolvent o agua, res en present exagerat i potenciat. Paral·lelisme surrealista al d'un mussol, sol, refredat de la nit i escardat per si mateix per menjar-se un ratolí d'indi que s'acabava de menjar un verí domèstic, envenenat conscientment pel seu ex-seu amic fidel seu mà, que acabava d'abandonar-lo per les immediacions del bosc fos embriagat pel vi, amb els llavis de color vermells i eixuts. Ai, pobret, ha tingut tan mala sort i tenia tanta gana que se l'ha menjat de cop autoenverinant-se a si mateix. Més o menys és la sensació en aquesta meravelladora pitosgàusica que m'invada el cos. Començaré per fer una autoconfessió. Crec que estic enamorat de mi mateix, és clar. Passo tant de temps a mi que m'ha acostumat a les meves manies i de més relacions entre nosaltres, espirit i cos. Ja puc dir que sóc dual, sóc dos en un mateix, llavors hi ha relació. Àngel i diable, el bé i el mal, mascle i femella, alfa i omega. Enamorat, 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 com un narcisista enamorat de si mateix. La següent confessió és el xivarri que fa el seu mal al planeta, perfils psicològics i de comportament molt semblant, tots molt senzills. Són quatre perfils els més comuns, el ros, el del cabell ondulat, el traioner amb moto i l'altre que sembla que ha sortit d'una pel·lícula de por. Tot està controlat, es sembla molt i cada tant el cicle de comportament de l'humà en la societat es repeteix. L'anomenarem la ditxa. Així, cíclicament tot es renova i el guanyador sempre serà el mateix. Si se rumia ben bé, és una partida a l'escac, cul de sac, molt manyada i sense cap mena pots guanyar. Si cap fiques, ja saps bé el final. Farem una camamella calenteta, apta per calmar el sistema nerviós, relaxant ment i cos. Amb el cor a la mà dreta, una confessió inconfessable.
Sempre m'he portat bé, portant les meues accions a bon terme i fi, cuidant les actituds, comportaments, educació i el control sobre les persones no equilibrades. Això sí que és una bona confessió de la bona. Gent que no fa bé la seva existència, ni volen ni deixen. Però el que de veritat no fa gens de gràcia és que són curtets, pobrets, no arriben més enllà. Se li capfica un diablet fos i només et fan el mal i vinga que vinga i vinga bufant la baldufa i el pitjor és que porta la seva existència fatal. Pel retrete i a tota mena, capdurets, empenyats, volen que tu també siguis del seu entendiment i comportament. Mai! De cap mena moriria d'angúnia. Jo no sóc així, sabater a les teves sabates, com diu el refrán popular. No obstant, a totes volen portar-te el seu entendiment racional. Pesats i ruts, bruts, rucs i pallurs. No se n'adonen que aquest comportament no porta enlloc, sinó a l'autodestrucció. Sempre hem sabut des del primer moment al néixer que s'ha de fer bé les coses. Però empenyats a totes menes, tossuts, volen que jo també fiqui al trapo, de cap mena, pesats, palmassos i tros de tros, sense dos dits de front. I el que costa fer bé les coses, si hi ha mèrit en aquesta vida, medalla d'or el que faci bé les coses, com a l'he aireat es mereix una ovació i un aplaudiment. Se m'oblidava, avui és nit de Nadal, i és 26 de desembre, fum, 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 i és 26 de desembre, fum, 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 al Nadal, posarem el porc amb sal. De cop, invadit i atabalat per una crisi existencial en la nit de Nadal, se m'ordena l'atabalament si torno amb el cor enyorat i amb tendresa a la meva ciutat on vaig néixer. I estic tan orgullós, diuen que és la tercera ciutat més important de Catalunya. Les Rambles, la plaça Vella, tot hermosa, el carrer Sant Pere i el carrer Nou, i és al costat de l'Ajuntament, molt a prop del Parc Sant Jordi. La Cartoja del Vall Paradís, parc molt gran, on tots els ciutadans passeja de dalt a baix perquè travessa tota la ciutat, i hi ha dos hipopòtams. I com no, per excel·lència, la fabulosa Seu de Gara, que hi és humanitat. Però m'han destinat a aquest poble mariner de l'Alt Empordà i és el capritxot destí, és Déu de Sitges. Goite tu, a l'àngel caigut, comúment conegut en aquest planeta com el diable. He sapigut que alberga moltes personalitats i noms, però el més proper és Lucifer, si quan per ser home i l'altre resta salvatge animal. Lo trobo d'una força enigmàtica, de lladre cautivador i el guapo de les novel·les mexicanes. Amb una bellesa metafísica que va més enllà dels seus sentits físics. A la vegada és molt dual perquè sovint dona por. Hi ha nits d'hivern que ho sentes engravitant com un tostón al pit del cos, rebre de part seva missatges telepàtics espirituals manifestant-se amb descàrregues elèctriques a les faccions anatòmiques facials. Molt paregut com si t'acabessi de fer un xic i mala jugada picada de corrent. Si qüestionem, hi ha noms comuns a l'abast de tothom que fan de la seua simpatització com els Daniels, les Raquels, Verònicas i demés, i sobretot hi ha un que et posa el cabell de punxa i aquest nom és del petitó Damien. Bengaleta i els hàbits, pantalons negres, mitjons negres, sabates negres i camisa negra, només el ribet del coll de color blanc. Aprofitaré que tothom dorm i el món descansa i es renova suau de l'agressió dels seus habitants per passejar tranquil. Això sí, puc tenir la mala sort de trobar-me sovint el borratxo barallador amb bolset, movent la mà dreta alçada de dreta a esquerra. Tot és possible aquest món, res en va de nou. Després, tot seguit, missa de Nadal, protocol i esperar la dona dels somnis eròtics que arribi a confessar-se abans de tancar. He sortit al carrer i, mala sort, m'he trobat el borratxo barallador, sembla que m'esperava. I, novament, de nou, estic atabalat per una crisi existencial. Serà l'esperit transformat en l'or, l'esperit del vent i la nit, o no sé què diables és això, que t'atrapa metafísicament i et fa patir. Serà la grandesa de l'univers, només estic tranquil a casa. Aún així, avui és un dia especial, és el dia del naixement del nen al pessebre, el pare, la mare, el bou i la cabra, i tots plegats ho celebrarem amb les seves accions i oracions correspondents. Com diu Buda Gautama, amic,
íntim del nostre Senyor, nostra vida és curta. L'infantesa passa molt de pressa i el mateix ocorre amb l'adolescència i la maduresa. I siguent o no conscients d'aquest fet, la vida terminarà esfumant-se com un somni. Aprofitaré i sortiré per a l'altre cantó del carrer. Així no veig el borratxo del bolset barallador que em fa demostracions de la seva protecció i també grita al cel a veure si no se'n tornem a confessar a la noia amb els ulls plens de foc proclamant l'activitat sexual. Sovint, amb força descomunal, se me representa amb somnis i cada tarda ve per confessar-se. Dona ple de pecats, Déu meu, negre de Montserrat. Si torna m'amagaré i si em veu li diré que estic atabalat per una crisi existencial en aquesta nit de Nadal.